Comença 2024 i continuen i ben actives dos guerres a Ucraïna i a Gaza. La protagonista que ens acompanya avui, periodista, les ha viscut i de ben a prop i ha sigut els nostres ulls davant de tant de terror i de dolor per a informar-nos a quilòmetres de distància. Núria Garrido, benvinguda a casa, a la teva terra. Com estàs? Bueno, un plaer, moltes gràcies per telefonar-me i tornar a casa sempre és un gust i és necessari, no?, per a baixar revolucions i per a estar en els teus. Dos guerres, Ucraïna i Gaza, que has viscut de ben a prop. Com és gestionar tant de dolor i tant de terror tan a prop de tu? Bueno, és difícil de contestar aquesta pregunta, no?, perquè al final quan estàs allà treballant tens tanta adrenalina i tanta feina que al final jo crec que te n'adones quan ixes de la zona de conflicte i comences a reflexionar i a pensar el que has d'estar cobrint. Te n'adones sobretot, uno, de la sort que tenim d'haver nascut a Espanya i dos, de lo que significa una guerra, no? I especialment, en Gaza jo no ho he viscut tant perquè no he pogut estar dins de la franja de Gaza, però a Ucraïna sí que hem estat més a prop del front i els bombardejos, sents al final el que senten els civils allà, no? Eixe horror i sobretot que són molt vulnerables. Jo te diria que mai saps molt bé gestionar això, per això sempre els corresponsals de guerra ens recomanen anar a teràpia o fer psicologia i sobretot ajudar per a poder-ho narrar millor i sobretot per a entendre millor la zona i el país on estàs. És dur de dir perquè veus moltes coses, però al final és el que significa estar en una guerra, és veure morts, escoltar bombardejos, és el dia a dia d'aquests països que per a nosaltres ens és superaliè, així, però és el que està passant a hores d'ara, com tu has dit, i sobretot està passant a Europa i a Orient Mitjà. I ara, aquestes vacances de Nadal que has parat un poc, hauràs pogut reflexionar de tot el que has viscut durant... Ja portes quasi 2 anys que te'n vas anar. Sí. Has reflexionat aquestes vacances? Doncs un poc sí, no? El que penso a vegades és perquè quan vaig començar un poc esta nova etapa professional va ser molt incerta i quan em pare a pensar sí que dic que he complit, pot sonar un poc, però he complit molts somnis aquests 2 anys perquè sempre tenia aquesta cosa de descobrir el món, de fer aquest tipus de periodisme i al final, sobretot estic fent el que més m'agrada. També t'he de dir que han sigut 2 anys de molta pressió, de molta tensió, de molt d'estrès. La teva vida canvia molt professionalment, tens molta inestabilitat, tens molta incertesa constantment, però crec que comença a ser ara un poc més conscient del que he estat fent i d'on he estat, sobretot aquesta última vegada que he estat a Orient Mitjà, que també era una zona que sempre em cridava molt l'atenció i sempre deia ja aniré, i ara he pogut estar allà. I sobretot, totes les persones que he conegut, totes les històries, les ciutats, perquè al final quan tu estàs allà estàs treballant el directe, el reportatge, però és molt més, quan s'apaga la càmera continues igual escoltant bombardejos, continues escoltant persones, històries o xicotets anècdotes que se te queden en tu. Jo sempre poso l'exemple, en Txernòbil vam conèixer una dona que vivia allà i ens va convidar a un xupito de vodka abans d'anar-nos-en, o en Jerusalem, que em quedava a un hotel i estava sempre al barri musulmà i ja coneixia com els 2 homes que estaven allí treballant en les seues tendetes. Aquestes coses que també se te queden, però crec que necessito encara més temps per a reflexionar un poc tot el que he viscut i el que m'ha passat aquests 2 anys a nivell professional. Moments de molta tensió, de molta por, de molta incertesa, i això és el dia a dia allí. Sí, totalment. Jo crec que al final, quan estàs en una guerra, te recorda com és la vida. La vida no sabem el que va passar ni d'ací unes hores ni demà, i això és el que és estar en una guerra, no? Perquè pot haver tranquil·litat, però de sobte cau una altra bomba o hi ha canvis, i al final la guerra és la vida mateixa, que res és constant, que tot canvia. I sobretot és, la veritat que estar en una situació de guerra, especialment per als civils, es va passar factura, i el que també dic, tant a Ucraïna com a la zona d'Orient, van a tindre molts problemes de salut mental, totes aquestes persones, perquè estar sotmès quasi les 24 hores, especialment a Gaza, baix bombardejos, és una autèntica bogeria. I a Ucraïna el que passa és que moltes ciutats han tornat a la normalitat, la gent va treballar, van a les universitats, però aquesta tranquil·litat se pot esfumar en qüestió de minuts. En el moment en què Putin vol tornar a llançar bombes, torna a l'horror, estàs dormint i tremolen les finestres a l'hotel i moltes vegades sí que t'has plantejat de, ostres, igual el següent missil cau així, no?
I això és molt important gestionar-ho. Nosaltres, els periodistes, tenim la sort que podem eixir d'allà, però aquestes persones, no totes les persones poden permetir-se, especialment a Gaza, no els deixen eixir ni a la part d'Israel ni a la part de Jordània, que tampoc els volen, tampoc tots tenen recursos econòmics. Per tant, és una guerra, destrossa vides humanes d'una magnitud, crec que no som ni conscients, i el pitjor és que quan s'acaba la guerra queda una altra part, que és les postguerres, i els problemes de salut mental, les vides destrossades. I això és el gran problema que vindrà després, quan acaben aquestes guerres. I a l'hora d'informar, de vegades resulta molt difícil poder informar des d'allí i poder contar tot el que està passant. Sí, a l'hora d'informar en una guerra tens molts reptes i especialment quan és la teva primera vegada, perquè tu també que eres periodista com jo quan vaig estudiar periodisme, a mi no em van parlar mai de guerres, vas aprenent allà, tu eres un poc autodidacta, mires a referents, a grans periodistes internacionals, tens molts reptes, sobretot el de ser rigorosa perquè tot canvia, el d'intentar no ser sensacionalista, jo tinc una obsessió, i el de no... Sobretot també, jo no vull ser la protagonista, jo estic allà, estic contant el que ha passat, i sobretot també que moltes vegades te pot afectar el que estàs veient, a vegades has arribat a escenes on hi ha xiquets morts, o edificis, o escenes totes plenes de sang, o gent que se trenca i se posa a plorar i no pot parar. Tot això ho has d'intentar gestionar d'alguna manera que t'afecte el mínim possible per a quan tu estiguis en directe, intentar que això que tu has viscut, traslladar-ho a la càmera, però que no t'afecte tant perquè a l'endemà segurament igual te trobes una altra escena i si te trenca molt no pots aguantar-ho, no? Has d'intentar que no t'afecte... L'equilibri, no? Sí, buscar un equilibri, exactament. I sobretot buscar també xicotets moments allà per a desconnectar, sopes amb un company, amb un altre periodista, intentar desconnectar perquè si estàs en una zona on estan passant moltes coses va ser un poc el dia a dia, no? I sobretot, per a mi tampoc no és tan important lo de la neutralitat, que n'hi ha molta, perquè quan tu estàs en una zona de guerra no pots ser neutral, si una bomba ha matat a 20 persones s'estan vulnerant els drets humans, no? Però el que sí que és molt important per a mi és la rigorositat, no? Qui ha llançat aquesta bomba, si ho sabem o no ho sabem, quantes persones, i sobretot després humanitzar, no? També posar nom i rostre a les víctimes, que moltes vegades no se fa. Tu eres periodista, que quan estudiaves la carrera el plantejaves ser corresponsal de guerra algun dia? Doncs mira, la veritat és que no. Quan jo vaig entrar a periodisme em cridava molt l'atenció el periodisme polític, no? Em veia un poc més al Congrés dels Diputats, m'agradava molt seguir la política, també em cridava un poc el tema de Brussel·les, la Unió Europea, però conforme vaig anar acabant la carrera em va començar a cridar molt l'atenció les crisis humanitàries, tot el que passava a Grècia, si hi havia unes eleccions als Estats Units m'encantava seguir-les, i sí que és cert que encara que jo no m'havia plantejat directament ser corresponsal de guerra, sempre des de menuda tenia aquesta cosa de voler descobrir el món. Me fascinava, quan eixien una pel·lícula a Mèxic o a Afganistan, o llocs igual no tan perillosos, a mi no m'importava anar allà. I al final jo crec que es van donar com els ingredients, que m'agradava viatjar, que m'agradava molt el periodisme internacional, i sobretot m'agrada buscar històries que no ocupen tant espai als mitjans de comunicació, per desgràcia, i al final, quan es va donar l'oportunitat d'Ucraïna, vaig decidir que això era el que jo volia fer, i això suposava canviar molt la meva vida, fer molts riscos, i una cosa va donar una altra, però també hi ha hagut moments de crisis existencials, n'he tingut moltes, moments de dir, això fins a quin punt va donar-me, o sempre podré estar així, o quan tu eres freelance, que tu també ho saps, la por a que no el telefonen està constantment, constantment. La inestabilitat. Sí, tens molta inestabilitat, molta incertesa, i això, en moments en aquesta etapa en els que no ho he dut tan bé, la gent et veu en la tele i ai, que bé te va tot, igual fa un mes no m'anava tan bé tot, saps? Sí, la història que hi ha darrere sols la coneixes tu. Sí, i n'hi ha que lluitar molt, suposo que la vocació m'ha portat fins aquí, però, moments d'obscuritat i de plantejar-te-ho tot, n'he tingut molts. I a casa, la teva família, què et diu? Ara ja estan un poc més acostumats. És cert que la primera vegada, quan em va pillar a Ucraïna, evidentment van entrar un poc tots en pànic, al veure la teva filla, la teva neboda, en una zona de guerra, tenien molta por. Ningú en la meva família havia fet una cosa així o havia estat en una zona de guerra, però ara, com ja ha portat molt de temps, després d'estar molt de temps entrant a Ucraïna, ara està 2 mesos a Israel,
estan més acostumats. Sí que és cert que aquesta última vegada, quan vaig dir que anava a Israel, es van posar un poc més... Jo crec que hauríem mitjà donar molt de respecte, no? Sobretot, nosaltres som dones, som joves, aquesta part que no controlem tant, és molt desconegut també, apenas se parla d'Orient Mitjà perquè no hi ha una guerra, però tampoc en la nostra etapa educativa no se'ns parla d'altres religions, d'altres formes d'entendre el món, i crec que és un error molt gran, però la veritat és que jo sempre dic que jo he estat molt més en perill en Ucraïna que en Israel, però molt més, i ho he passat molt més malament, perquè a Ucraïna pots acostar-te més a la línia de front i bueno, te poden atacar els russos fàcilment. I a la part d'Israel també, evidentment, poden haver tirotejos, també cauen míssils a coets de Hamas a Tel Aviv, però el fet de no poder entrar dins de Gaza no sents tant aquest perill, que al final és el que haurien de fer, entrar en Gaza, però el que passa és que no es deixen. Però estan més acostumats, pense jo, ja a aquestes altures del tema. Porten anys també amb el conflicte. Sí, totalment. El que passa és que aquestes persones, també Ucraïna o els d'Israel, estan més acostumats, però jo crec que la meva família, encara que s'acostumen i que hagin entès que això forma part ja de la meva vida, que això és el que jo vull fer, sempre està aquesta cosa, de la meva filla està en una zona de conflicte o la meva cosina o la meva amiga, perquè s'hi descriuen moltes persones preocupades. Jo el que intento sempre és explicar un poc on jo estic perquè estiguin un poc més tranquil·les. I sobretot tinc molta sort perquè ma mare m'apoya moltíssim i això ha sigut per a mi superimportant. I mai m'he sentit jutjada per part de ma mare, mai. I mai m'ha demanat tampoc, que ho haurà pogut fer, per fa Núria, isten, o torna-te'n cap a casa. Mai. Sempre m'ha deixat, a mi m'ha respectat moltíssim. El que sempre m'ha demanat, sobretot en aquest últim cas, era que estiguera el més acompanyada possible, perquè soc dona, tinc 28 anys, i evidentment té una por com a mare, i s'afegeix el que soc dona. Però he tingut molta sort en aquest sentit, i ma mare m'apoya moltíssim, i el tindre aquest suport constant t'alivia molt, perquè quan estàs fora de casa i tens que gestionar tantes coses, també haver de gestionar això a vegades no saps com fer-ho. És una càrrega, no? Sí, és una càrrega, encara que jo també entenc que tinguen aquesta preocupació, és normal, o quan veuen imatges, tu estàs allí, o quan veuen un atac, intentes sempre explicar-los en quines zones m'estic movent, en qui estic, encara que evidentment que hi ha moltes coses que no li he contat. Sempre dic que si alguna vegada explico un llibre o alguna cosa, millor que no el llisga, perquè algunes coses, a vegades com a periodista, prens decisions, arriesgues, te puges a un cotxe, vaig ací, vaig a aquesta ciutat, arrisques un poc perquè vols aplegar a la notícia, vols aplegar a la millor història. Però sí, sempre he sigut bastant honesta, estic ací, vaig ací, allà, per a que estiguen dins de tot, que tinguin una tranquil·litat. I tu eres una persona molt valenta, molt lluitadora, i no sé si eres conscient de l'exemple també a seguir que eres dins d'esta professió, dins del periodisme, i des d'ací el donem l'enhorabona per tot el que estàs fent i arriscant-te, perquè és molt. Moltíssimes gràcies. Jo crec que sempre és molt important entre companyes de professió, en aquest cas, a més tu i jo, dones, valencianes, tenim moltes coses en comú. Apoyar-se és molt important en aquesta professió. Moltes vegades jo veig també, que no m'agrada, egocentrisme, moltes vegades se converteix en una competició. Jo, sincerament, quan me planto en un país que està en guerra, no pense competir en ningú. O sigui, si competís amb mi mateixa d'intentar cada dia fer-ho millor o informar-me més, o ara que he anat a Orient Mitjà, formar-me més en aquesta part del món que jo no coneixia tant, però no m'ho plantego com a competir amb altres companyes i crec que això també ho haurien de canviar i especialment la gent jove, que la majoria són freelance o tenen mals contractes, de donar-nos més suport. Pel que em comentaves un poc, jo la veritat és que no soc molt conscient perquè estic sempre en la voràgine d'estar, però m'alegre que periodistes o gent que estigui a les universitats vulgui dedicar-se a la professió amb independència que siga de guerra, d'estar a Madrid, d'estar a València. Si ja el fet que tu estiguis veient a una periodista, això t'anima a seguir el camí, per a mi m'ompli moltíssim. I si a més és internacional, que és molt complicat, sí, jo quan volia fer aquestes coses, jo sempre deia, jo em fixava amb dones, amb companyes o amb freelance que estaven també a zones, com ho feien, com ho apleguen allí, perquè tenia moltes preguntes, ara ja estic així un poc més en la roda, però tenia moltes preguntes de com arribes tu a una zona de conflicte, com arribes a tindre la confiança d'un mitjà per a narrar un conflicte internacional que a hores d'ara està obrint les portades dels mitjans dels Estats Units i de tota la premsa internacional. I sí, m'he fixat també molt, i si jo servís per a motivar o per a inspirar els altres, endavant, necessitem periodistes, necessitem més que mai.
I tu, per exemple, quines eren les periodistes amb qui et fixaves? Sé que tens bona amistat amb Almudena Ariza. Sí, és la primera que em ve a la ment sempre. Almudena Ariza és que la vaig conèixer en Ucraïna, que jo antes ja l'havia seguit, i sempre havia parlat d'ella a casa, no? I alguna vegada quan posaven la televisió i eixia Almudena Ariza, ma mare sempre em deia, mira, la teva amiga. I això li ho ha contat a Almudena, perquè ara ens hem conegut. Ella eixia a Nova York, també ha estat a Afganistan, és una todoterreny, i, ostres, veure una dona, perquè dones en zones de conflicte hi ha molt poques, o no se donava tanta confiança com ara, i encara costa, pues me fixava molt en ella, no? Però inclús també a vegades quan veig entrevistes de Rosa Maria Calaf, que és un altre crac, també m'agrada molt llegir-la i seguir-la. I ara, sobretot, també solem fer pinya, freelance, també altres companys espanyols o d'altres països, que com jo es busquen la vida i a poc s'han consolidat. I jo crec que també està venint una nova generació de periodistes i de dones que tenen ganes d'estar, de dir estic així, vull anar a una zona de conflicte. I crec que això també, a veure si ja d'una vegada per totes, el fet de eres dona, no pots anar. Jo tinc una anècdota, la primera vegada, quan vaig anar a Israel, volava des de Madrid a Tel Aviv. I per anar allà t'han de fer moltes entrevistes, Israel vol saber per a quin mitjà treballes, què penses, i volien convèncer per a que no pujara a l'avió, no? Eres dona, estem allí en una guerra, saps on vas? I jo sí. I l'edat també influïx. L'edat també, per supost, i van estar ahí com diverses vegades intentant... ¿Te lo has pensado bien, tal? Sí, això és una mostra, i després a Israel tinc un funt d'anècdotes masclistes i d'estar en l'hotel, que comencen a sonar les alarmes i vindre un home a mi i dir-me tranquil·la, ahora escucharás explosiones, però tranquil·la, jo, era com jo l'única persona, l'única dona que estava allí, i justament sols va vindre a dir-me-ho a mi, i és com, per desgràcia no és la primera vegada que he escoltat explosions en la meva vida, i això se repeteix moltíssim, és una creu, el tema del masclisme, no? I per això dic que és important que n'hi hagi dones joves i de mitjana edat, de totes les edats, dient que ja està bé, que les dones estem més que capacitades per a contar guerres, i a més les dones ho fan amb una altra mirada. Els homes estan molt obsessionats, no tots, però en fer-ho tot molt masculí, no? L'ejército, el tanque, la bomba, esta bomba és de tal calibre. La sensibilitat, no? Exactament. La sensibilitat la tenim majoritàriament les dones, hi ha de tot, no? Però això és molt important que n'hi hagi dones en les zones de conflicte i que a més les dones parlen de molts temes que els homes s'obliden, no? Què passa amb les dones que estan embarassades en Gaza? Això ho sap una dona perquè sap el que és estar embarassada o no ha estat embarassada però és dona i sap el que això implica, els problemes de salut que tenim les dones que no tenen res a veure amb els homes, no? Això als homes no se'ls passa pel cap, parlar de les dones embarassades. Per això és important que les dones estiguen ahí, més que mai. I ser els ulls de les dones que estan patint aquesta guerra. Sí, a més en Orient Mitjà també ho he notat molt, les dones se senten molt més acompanyades per les dones àrabs. Si han de compartir una història, te la compartiran a una dona, sobretot. Jo vaig estar en un camp de refugiats a Cisjordània, que estava en el sud de Belén, i vaig anar a una família i eren quasi totes dones i en seguida em van convidar a sa casa, em van compartir les seues històries, es van sentir com, en confiança, no? I si eres dona, moltes vegades juga en tu moltes coses en contra, però a vegades també tens aquesta cosa que les dones se senten més acompanyades per una dona. Si mirem enrere, ja fa 2 anys, no? En 2022, quan decideixes anar-te'n a Polònia. En febrer de 2022 comença la guerra a Ucraïna i a octubre de 2023 a Gaza. 2 guerres que has cobert de ben a prop. Què és el que s'aprèn cobrint una guerra? Breument, si es pot dir breument. S'aprenen moltíssimes coses. A nivell personal i professional. Sí, i jo crec que te diria que n'aprens més a nivell personal que professional. Evidentment, a nivell professional te canvia la vida totalment, és un gir de 180 graus i, com te deia abans, tens molts reptes. Reptes a nivell periodístic que abans jo no havia tingut, que vas aprenent, però a nivell personal, sobretot també el que t'he dit abans, a intentar un poc entendre el món, i t'ajuda a obrir la mirada, almenys jo vull pensar-ho així. De fet, pense que tot el món en algun moment de la seva vida hauria de viure fora d'Espanya,
i en un país que siga totalment diferent, per entendre cultures, formes de veure el món, és superimportant. Jo crec que això és el que més t'ensenya. Si a més li afegissis el tema de la guerra, no? Ostres, jo que vaig néixer el 1995 no m'havia plantejat que em tocara cobrir una guerra. I això dels conflictes ja ens quedava molt lluny, no? Ho veiem, bueno, a Orient Mitjà, però aquests últims anys han sigut, fins que esclata la guerra a Ucraïna, han sigut anys de pau i de tranquil·litat. Sobretot també, no, que el món canvia molt ràpidament, i jo crec que també l'ésser humà, d'alguna manera, et sents decebuda, però també, d'altra manera, te dona com una part d'optimisme, no? Perquè coneixes a tantes persones que no te coneixen de res i no solament comparteixen la seva història, sinó que te ho donen tot, que d'alguna manera te reconcilia amb l'ésser humà cobrir una guerra. És un poc contradictori, però a mi m'ha passat molt, no? I jo crec que també passa que quan més temps passes fora de casa, d'alguna manera te distàncies molt dels teus, perquè passes temps, no?, d'amigues que veus que no fa temps, tot això passa molt. Ho notes quan estàs així, però quan estàs fora encara ho notes més. I és el que te dic, quan estàs fora, no?, coneixes a persones que són desconegudes i t'ho donen tot, no? Te reconcilia un poc amb l'ésser humà, però al mateix temps també veus l'horror i dius com és possible que això estigui passant? Com és capaç aquesta persona, no?, d'estar llançant bombes on sap que hi ha xiquets i dones, sobretot, no? Això per què passa encara, no? En ple segle XXI no m'ha après realment res. Jo crec que les guerres me deixen més preguntes que me'n responen. I és un exercici també filosòfic, no? Moltes vegades sempre ens qüestionem, no? Per a què m'ha servit estudiar filosofia? Per a què m'ha servit? Serveix més del que penses, molt més. I al llarg de la teva vida, totes aquestes ferramentes les vas aplicant. Totalment, totalment. És com un màster explosiu cobrir una guerra a nivell professional, perquè ràpidament has d'aprendre i estar a l'altura de tot, i a nivell personal, ostres, aprens, jo crec que augmenta l'empatia. Almenys no sempre passa, no? Perquè també tinguem molt idealitzats els periodistes que fan guerres i hi ha de tot, però augmenta l'empatia i sobretot obrir la mirada, entendre cultures, formes d'entendre el món, i a més jo que vinc d'un poble menú de 100.000 habitants, és que el món és tan gran i tan diferent que dius, ostres, només per això, només per descobrir-lo ja mereix la pena això, només per veure ciutats i famílies i vides tan diferents a les nostres. I pel que respecta a ser dona en una guerra, cada mes ens visita una amiga imprescindible com és la Regla, no? Sí. Com és dur en aquests dies, que no estàs al 100%, a banda també no tots els dies estem al 100%. És difícil, la veritat. A mi em va passar que al principi de la guerra en Ucraïna vaig estar 2 mesos que no em venia la regla i això passa molt a les dones corresponsals de guerra. Quan tens tant d'estrès, la regla, crec que té un nom però no me'n recorde ara, com a que no te ve, no tens ningú problema, però per l'estrès, com a que no te ve la regla durant 2 mesos. Després ja em va vindre i efectivament ho vaig comprovar i era per la guerra, no? Com te dia, la dona té uns canvis de salut que no tenen res a veure amb els homes. Com ho dus? A vegades en el Donbass m'he tingut que canviar en el bosc improvisant i moltes vegades estic rodejada d'homes. Igual no me queda un tampó o no me queda una compresa i els n'he demanat a vegades també a les dones, a les soldats ucraïneses, no? Escolta, mira, m'acaba de baixar la regla, me pots deixar amb naturalitat? Jo crec que ja estem en un moment que ho hem de dur amb naturalitat, però sí que és de veres que te complica moltes vegades la vida i si tens algun dia que te trobes més mal o les defenses te baixen quan estàs en la regla i això els homes no són conscients de que és molt més difícil. Intente anar el millor preparat possible, però a vegades n'hi ha imprevistos i ho normalitza, no? Para un moment el cotxe, per favor, que he de baixar i en el Donbass m'he canviat, no? Imitant de trinxeres i el bosc, veig quin remei. Però sí, és complicat a vegades i juga en la nostra contra, moltes vegades, per a les dones, per desgràcia. I no sé si tens una regla molt dolorosa. En cas de tindre-la molt dolorosa, aquests dies també són fotuts. Sí, la veritat és que abans més, quan era més jove, saps? Però quan tenia 15 o 16 anys em feia més mal que ara, però sí que pot ser que el primer dia estiga jo un poc més indisposta, però moltes vegades he de recórrer a medicar-me i a intentar cuidar-me el més possible, és a dir, ja tens cansanci i estrès pel que significa cobrir una guerra, si tens la regla i a més te fa estar més fluixa,
Pues sí, hi ha dies que ho he passat realment malament, no? I que he estat en directe i he estat desitjant acabar per anar a agitar-me el llit i descansar i prendre'm un ibuprofeno. I no fas un directe, en un Sí, dia no sé sí, quants directes i si a més pots fer. pilles un dia que n'hi ha últimes hores, dius, és com si saberen que jo avui no estic i pilles tot ahir, no? Tot el matí fent directes, o a vegades també, quan jo treballava per a Televisa en Mèxic, ostres, el canvi horari ha sigut cruel. En Ucraïna ja em va passar, però sí a Israel he estat matinant, em despertava a les 4:30, preparava el directe i a les 5:15 muntàvem tot i entràvem en directe. Recordo el dia que es va aconseguir el pacte de tregua, que era molt important, que s'anaven a alliberar rehens a canvi de presoners palestins, i això va passar quan en Mèxic crec que eren les 10 i en Israel eren les 3 del matí. Corrent em van telefonar, corrent em vaig despertar, em vaig llevar la cara, vaig llegir 4 coses i vaig dir no hi ha més temps a jugar. I ho vam salvar, però vamos, el canvi d'horari me mata perquè a més necessites descansar, no sempre pots, és dur, és dur. I 6 setmanes van ser especialment complicades perquè vaig tindre moltíssima càrrega de feina, moltíssima, i moltes poques hores per a descansar. Eres una dona feminista, sempre lluitant per la justícia en la societat. Vas fer el documental Mujeres que no callen, parlaves dels assetjaments que et va ensenyar este documental i com et van arribar a tu aquestes històries? Doncs mira, en aquell moment jo estava treballant per a la televisió pública valenciana i jo feia un poc de tot, però moltes companyes meues sabien que m'interessaven molts temes de feminisme i estava constantment en contacte en associacions i em passaven aquestes històries una amiga que estava en una associació feminista de Castelló. Escolta, Núria, n'hi ha casos que està passant a la UGI i està passant desapercebut. Igual podries rascar allí. I em vaig posar en contacte amb aquestes xiques, vaig començar a rascar i vaig veure que hi havia allí molts casos d'assetjament per part del mateix professor que estava donant classes, que havia sigut condemnat. I això em va portar a proposar-ho. En aquell moment aquest programa no ho va voler fer i es va quedar un poc com en el calaix. Jo havia fet una recerca de buscar testimonis de la hemeroteca i quan aquesta feina es va acabar i jo estava en un temps estava a l'atur sense feina, vaig dir, ostres, igual ara això puc jo reprendre. I vaig manejar una companya, també que va estudiar periodisme, que té formació en càmera, i li vaig dir, Lídia, això ho hem de treure. No ens farem riques, però tinc la necessitat de contar aquestes històries. I vaig començar ens vam posar en contacte amb víctimes, gravarem en Madrid, Barcelona, València, també a Castelló, i ho vam treure, i la veritat és que va ser una feina increïble, perquè és un documental d'una hora, si no recorde mal, el vam editar tot nosaltres, gravar tot nosaltres, i el que ens va ensenyar sobretot és com el sistema està podrit, el sistema universitari està absolutament podrit, cada vegada estan eixint més casos, la veritat és que és un tema que dona per a parlar en general. Jo em vaig centrar en la UGI perquè hi havia molts casos allí, però hi ha Andalusia i hi ha Catalunya, es pot rascar moltíssim. És a dir, és un tipus de violència masclista molt desconeguda, que és el que pateixen les alumnes en mans dels seus professors que estan en una situació de poder. I en aquest cas el que ens contaven les víctimes és que anaven a les tutories o bé a revisar un examen o bé alguna qüestió de treball i que el professor li tocava la cama, li feia tocaments, se li insinuava, se li declarava, coses absolutament lamentables i inacceptables, i el que em va ensenyar això era com de podrit està el sistema i sobretot com de difícil també és col·locar aquest tipus de temes als mitjans de comunicació convencionals. I per això vaig voler fer-ho jo per la meva part, fer un documental, que a més el gènere del documental m'agrada moltíssim, i em va ensenyar també a saber com és això de fer un documental, fer un guió, buscar una càmera, i va ser, com sempre dic jo, és un documental molt casero, però va ser una feina molt satisfactòria. Després feren xicotetes presentacions, una a València, l'altra a Castelló, en feren també una a Barcelona, encara que jo ja no estava, i sempre tinc ahir com de fer-ne uno més gran, buscar alguna productora i amb els testimonis i tot que tinc, m'agradaria en algun moment de la meva vida reprendre això, aquest tema que estava un poc. I més històries que podrien eixir. I més, sí, hi ha moltes. I que desconeguem tant. Sí. I tu com a dona i jove que eres, en algun moment de la teva vida, de la teva professió, t'has sentit tractada de forma desigual? La veritat que en moltes ocasions. Ho normalitzem moltíssim, però tinc diverses anècdotes, no sols a les guerres, que és on més s'accentua, també en altres treballs així a València també vaig notar bastant de masclisme per part d'alguns companys, i a la guerra, sobretot el que jo he sentit moltes vegades també és el tema del síndrome de l'impostor. Moltes vegades dius,
seré respetada, estaré fent-ho bé, no? Perquè a més te veuen jove, esta donis, no? Ara ja som més coneguda, però abans d'Ucraïna jo havia estat sobretot treballant a València i a les televisions nacionals a mi no se'm coneixia, no? I sempre tens aquest por de no estar a l'altura i moltes vegades tens el tema del masclisme, no? M'ha passat molt a Ucraïna també, treballar amb traductors, amb conductors, que anàvem en el cotxe, jo, un home i el conductor, i la meva opinió mai era respectada, no? Això em va passar en setembre, estàvem entrant a una zona, veiem la columna de fum, no? De que estaven atacant, i jo, pega la volta, i fins que l'altre company, home, més major que jo, va dir, Núria té raó, no se va prendre aquesta decisió, no? I te sents constantment humillada i intentes entendre, és Ucraïna, és una altra societat, és molt més masclista, però és que a Espanya també m'ha passat moltes vegades, no? I en altres contextos. I ahir n'hi ha un camí encara molt per recórrer constantment, no? És esgotador, per això penso jo que és molt important que en el moment en què te passi alguna cosa, que tu detectes que algun company està maltractant-te psicològicament o físicament o el que siga, que alces la veu, perquè és superimportant. I a més a Espanya tenim ara tants recursos que és molt important denunciar-ho per acabar amb aquestes situacions i per a que no se senten impunes, que és un poc la sensació que jo tinc moltes vegades, fins i tot així a Espanya, però tinc una llista de casos de masclisme a Ucraïna, a Polònia, a Israel, que te veuen dona, ai, cuidado, que va caer una bomba, ai, cuidado, i és, senyor, no és la primera vegada que estic en una guerra, no? I és com que sempre t'han de protegir perquè eres la dona, perquè eres fràgil, que eres vulnerable, perquè eres dona, és ridícul. Jo crec que aquesta imatge l'estem ja trencant, però encara queda molt, no? Perquè m'està passant i aleshores note que queda molt de camí, no? Moltes vegades a mi, clar, com jo soc molt feminista i seguís molt el moviment feminista d'Espanya, em fa la sensació que estem molt avançats, però això no se perpetua en altres països, no? El nivell de debat que tenim a Espanya i els recursos i jutjats especialitzats en violència de gènere no està als altres països, no? Per això, les que estem així a Espanya, que tenim aquests recursos, si es passa alguna cosa, que alcen la veu, no? I sobretot, que si alguna companya veu que una altra companya està sent assetjada, que no la jutge, sinó que l'acompanye, no? Perquè això també és un altre problema. I perquè posar-te la samarreta al 8M és molt fàcil, però l'important és actuar quan alguna companya està dient este company m'està fent comentaris masclistes, este company s'està passant, s'està sobrepassant, està tocant-me o està intimidant-me o el que siga, no? I per això és important que n'hi hagi aquesta sororitat, que no sols s'ha de quedar en la samarreta o en la pancarta, no? Ha d'anar a la pràctica. I si parlem d'igualtat, des dels ulls d'una periodista, queda camí per fer? Buf! Queda una barbaritat, no? Com te deia, ara se veu més dones en les zones de conflicte, però els homes són sempre els enviats. Jo he estat moltes vegades a Ucraïna fent equip en companys, i sempre estava rodejada d'homes, no? Jo deia, on estan les dones, per favor, no? Necessito estar en contacte també amb dones, no? Penso que s'han de donar més oportunitats a les dones joves, que s'han de promocionar més dins dels propis mitjans de comunicació. Això és molt important, no? I sobretot els temes de feminisme i d'igualtat han de tindre més presència als mitjans. Ja en tenem molt més des que hi havia, ara vegem als mitjans de comunicació seccions de feminisme, o quan ve el 8M, o quan ve el Dia de la Violència de Gènere, contra la violència de gènere en novembre, però a mi em fa la sensació que a vegades encara has d'estar justificant per què tries aquest tema, no? Per què per què no seguir? I això s'hauria d'acabar ja, especialment a Espanya, no? Però sí, hi ha moltes dones, per exemple, a Tel Aviv vaig poder conèixer a Clarissa Ward, que és una corresponsal de la CNN, que jo em vaig fixar molt amb ella quan estava treballant a la televisió pública valenciana, que estava aleshores ja cobrint Afganistan, i ostres, el veure una dona contant que tornaven els talibans, a més en directe, un directe de 6 minuts, per a mi era un referent superimportant, encara que era la CNN i a mi em quedava molt lluny, el fet de veure dones t'anima, no? Dius, bueno, no és tan difícil, i a les dones les envien a zones, i més a Afganistan, que és una zona encara molt més complicada que Israel, no? Queda molt, i això s'acabarà quan hi hagi més dones en puestos directius dels mitjans de comunicació, en llocs de zones de guerra, i sobretot també que hi hagi més temes, no? Que no n'hi hagi que explicar tant per què vols fer un tema d'assetjament a la universitat, o qualsevol altre tema d'igualtat, no? S'està aconseguint, però encara queda. I per això les dones hem de continuar fent força. I a tu, ser feminista en esta vida, de què t'ha ajudat? Doncs mira, per a mi
jo crec que és un valor que el tinc super arraigat en mi i del que estic super orgullosa, i te diria que me va néixer perquè quan jo tenia 8 anys li vaig dir a ma mare que volia jugar a futbol en l'equip del meu poble, i aleshores era sols un equip i era jo i una altra xica i la resta eren tots xics. En aquell moment vaig sofrir un masclisme horrible de deixar-me la banqueta per ser xica, de molts companys humillar-nos, d'anar a un altre camp de futbol i no teníem vestuari, i crec que això em va forjar un sentiment feminista que des d'aleshores porta en mi. El feminisme te fa ser molt més empàtica, no? Ser companya, ajudar a les dones, entendre-les, i sobretot el feminisme és buscar que els drets humans se respecten, no? Els drets de les dones, les igualtats d'oportunitats tant per a homes com per a dones, no? I per això jo penso que a través del feminisme és una eina, no? Per a continuar lluitant per a donar-li aquest valor a la igualtat. No ha de ser tan difícil per a gran part de la societat entendre per què el feminisme és tan important. Pareix que a vegades encara no ho entenguen o tingues que estar justificant-ho, no? Però és un dret humà, i com dia Carmen Alborch, que va morir fa 3 anys, el feminisme hauria de ser un patrimoni material de la humanitat, no? I tota la raó del món. No? El feminisme només porta coses bones a la societat. Igualtat, que es respecten els drets humans, una societat més empàtica, més humana, no? I constantment veiem a les notícies assassinats a les dones, als fills per afirmar a les dones, i situacions del dia a dia que jo ja les detecto superràpid. Imagina que tu també, no? Quan veus alguna actitud, dius ja està el masclisme fent acte de presència. És que ja jo el detecte superràpid, no? I espero que gran part de la societat que se sent atacada pel feminisme se deconstruïsca i entenga que el feminisme no va en contra, o sigui, que va fer que la societat sigui millor. Si això no ho entens... Sí, que ens tracten com a persones que som. Exactament. Jo tinc una samarreta que dia que el feminisme és la idea radical de ser persona. O sigui, aquesta és la idea. Si algú no ho entén, doncs té un problema, i un problema molt, molt greu. Parlant de feminisme, dins del periodisme queden moltes barreres per trencar. Dins del periodisme jo penso que sí, sobretot perquè si tu mires els grans mitjans de comunicació hi ha dones però no ocupen els llocs directius, i això també s'ha d'anar acabant, i això és una principal barrera. El tema de guerres, que és el que a mi em pertoca, és cert que en els últims conflictes hem vist més dones, i això és una molt bona notícia, dones joves de 40, de 30, de totes les edats, però penso que s'han de veure més. Quan més referents n'hi hagin i més exemples de dones fent periodisme, les xiquetes i xiquets que estan estudiant, bueno, xiquetes no, joves i els adolescents que estan estudiant i que després passen a les universitats, s'animaran a fer periodisme i faran seu el feminisme, perquè moltes persones, com t'he dit, se senten atacades. Quan fan seu el feminisme i entenen que això forma part de fer un món millor, avançarem i anirem acabant amb totes aquestes barreres i obstacles, però encara queden moltíssims. I jo ho noto quan estic obrint una guerra, però com t'he dit, no sols quan cobria una guerra, quan treballava així a Espanya també ho he notat moltíssim. Jo he proposat molts temes en moltes redaccions, a vegades de feminisme, i jo em sentia atacada, i tenia l'etiqueta de feminazi, ja està la feminazi així. Això m'ha passat a redaccions així a València, i això és una autèntica vergonya. I si encara estem en aquest nivell, a mi em fa sentir trista i decepcionada, però penso que les noves generacions venen apretant fort, estan molt conscienciades, i les dones, les xiques que entren a les redaccions, van a revolucionar-les i van a dir així s'ha de parlar de feminisme, van a posar temes damunt la taula, però moltes vegades te sents sola quan proposes temes de feminisme, perquè suposa d'alguna manera incomodar, i la gent moltes vegades no volen incomodar en molts mitjans de comunicació. Volen fer l'audiència o volen fer el número X de visites i no complicar-se la vida. I al final això no és periodisme. No, això no és el que hem estudiat en la carrera. Exactament, el periodisme significa tocar a les portes, molestar, incomodar. Quan jo estava a Israel, per exemple, jo sempre em proposava, quan anava a la part de Cisjordània, que estan palestins, preguntar-los per Hamas, i quan estava en la part d'Israel, qüestionar-los, encara que és evident que Israel està sobrepassant-se, però jo tinc que tocar totes les portes i incomodar. I això moltes vegades el feminisme encara és un tema que quan el poses damunt la taula d'una redacció, algunes persones, alguns directius i també dones directives, este tema anem a deixar-lo, i això encara continua passant. I és una realitat, però tinc molta esperança
tinc moltes esperances dipositades en les noves generacions, la veritat, perquè han canviat la societat espanyola i també hem après molt de les altres. Per exemple, Almudena Ariza, que ha fet la iniciativa de periodista, el que busca és reivindicar una paraula que sempre se feia servir per a denostar a les dones, la periodistilla de turno. I això va canviar molt més i les dones ja estan molt empoderades i les noves generacions venen xafant fort. I jo crec que això, si se donen oportunitats, que per desgràcia cada vegada els mitjans de comunicació contracten menys, però a les que se les donen oportunitats podran revolucionar un poc les redaccions, que fa falta. Sí, i molta falta. Sí que fa falta. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Emma, per este temps. I bon viatge de tornada. Moltes gràcies. Gràcies.